Fa 2 mesos vau tenir un vídeo de tot un seguit de productes que vam anar a comprar al supermercat que eren productes ultraprocessats i que els tenim aquí a sobre. I vam començar a discutir sobre aquestes al·legacions nutricionals i declaracions de salut que hi ha en el seu envàs, a la seva etiqueta, i si realment era necessari que els compréssiu per poder millorar la vostra salut. Vam comentar 4 d'ells i avui en aquest vídeo parlarem dels 4 restants. Som-hi! Anem a parlar ara d'un producte que és un postre lacti. Un postre lacti de la marca Danone que en principi podem prendre també a substitució dels iogurts i de qualsevol altre derivat lacti tradicional, sobretot si som addictes a la xocolata perquè és una espècie de fondant de xocolata que ens pot agradar i pot ser per molts un substitut. Ens pot atraure també el seu contingut en greixos. Aquí ens indiquen que el percentatge de matèria grassa és el 0,7%, per tant se'ns presenta com un producte descremat i a sobre ens informen que té un 34% menys de quilocalories per cada 100 grams de producte que altres productes també de Danone, com són per exemple les natilles d'Anet. Per tant, ja aquesta informació ens pot presentar que és un postre atractiu i que ens ajudarà a controlar el pes. Però darrere, d'aquesta disminució del contingut de grassa, com que el producte té un gust molt bo, ens hem de plantejar què ajuda a fer aquest gust tan bo. Ens indiquen que és baix en grassa, però amb lletra més petita al costat ens diuen a sota que és un postre lacti al xocolata amb sucre i edulcorants. Té sucre. La sucre, òbviament, serà un ingredient també necessari per mantenir aquesta textura gelatinosa d'aquest postre lacti. Anem a observar quin és aquest contingut de sucres i ho mirem a través de la informació nutricional. Observem que dintre el contingut d'hidrats de carboni, els sucres són 12,4 grams de sucres per cada 100 de producte. Si cada cullerada de sucre equival a 4,2 grams de sucres, estem parlant que han afegit 3 cullerades de sucre, cosa que no ens interessa gens. Si hem d'escollir derivats lactis que siguin sencers i edulcorats o sense edulcorar, però mai ensucrats, sempre això és preferible abans d'agafar lactis que siguin descremats i amb sucres afegides. Anem a parlar ara d'uns cereals d'esmorzar, però no uns cereals d'esmorzar qualsevol, sinó en concret uns que ens indiquen que no tenen gluten. És la marca Go Free de Nestlé i que en principi està dirigit a persones celíaques perquè aquí hi ha el segell que ho indica i a més a darrere està avalat per l'Associació de Celiaquia del Regne Unit. En principi és un producte necessari o no, interessant per totes aquelles persones que han de fer una dieta absenta de gluten, sigui per patologia, per celíacs, per persones que pateixen de malalties autoimmunes, però també pot ser un producte que va directe en aquest target de persones que s'han unit en aquesta moda de fer una dieta sense gluten. En uns casos i els altres hem de tenir una cosa en compte, que tenen aquests cereals sense gluten en comparació amb molts dels que tenen gluten, i és fixar-nos molt amb el llistat d'ingredients. Els ingredients, òbviament, seran cereals que no contenen gluten, com és, per exemple, el blat de moro, també podria ser l'arròs. I que, de seguida, el segon ingredient que trobem després dels cereals, que és blat de moro en un 71,7%, hi tenim el sucre. Sucre afegit per ajudar una miqueta a donar aquest to daurat, maltejat, caramelitzat d'aquests flocs de cereals. Però també el tercer ingredient és tota aquesta part xocolatada que té, que és un 11% d'aquests cereals i que de nou tornem a tenir sucre com a component. Per tant, si observem quin és el contingut de sucres dintre la informació nutricional, observem que realment aquest contingut de sucres és un 28,3 grams de sucres per cada 100 grams de producte. Òbviament, la ració de consum seran aquests 30 grams, o potser 40, o potser 50, o potser 60 grams, això depèn de cadascú, però sempre hem de mirar aquesta informació per cada 100 grams de producte per poder-ho comparar amb altres cereals. Hi ha cereals també similars en gluten que tenen molts de sucres, per exemple els Special K, els Fitness de Nestlé, altres que per comparar tenen flocs també de xocolata i òbviament tots aquests cereals
que van dirigits al públic infantil. Però si nosaltres ho comparéssim amb el que és els flocs de civada, que és estrictament cereals en el 100% i no hi ha sucres afegits, o ho comparéssim, per exemple, en els mueslis amb fruita dessecada, amb llavors i fruits de closca, observaríem que en els flocs de civada aquest contingut de sucres és prop del 0% i que en els mueslis, òptimament, se'n va per sota dels 14 grams per cada 100 de producte i que bàsicament aquestes sucres venen d'aquesta fruita dessecada afegida i que o no hi ha sucres afegits o bé és un dels únics ingredients que hi ha cap al final de tot amb una petita quantitat també afegida. Per tant, hem d'observar molt quin és el contingut de sucres per sobre, inclús a vegades del contingut de fibra, que és altra cosa que aquí hem observat, que al ser un cereal, diguéssim, sense gluten, no podem partir del gra sencer del cereal i, per tant, el contingut de fibra és relativament baix, només 4 grams, quan en realitat amb altres tipus de cereals es pot arribar al 9%, inclús l'11% de fibra. Aquest és un producte molt present a la dieta dels més petits de la casa. Bàsicament, moltes vegades està present com a berenar o també com a part del sopar, sobretot en aquests sopars una mica tardans, que estem cansats, que per conveniència s'acaba fent un sàndwich d'aquest tipus de formatge amb pernil cuit i amb alguna cosa més, i que els pot agradar bastant. Hem dit aquest tipus de formatge, però realment és un formatge? Ens ho hem de preguntar mirant aquest llistat d'ingredients. Els formatges bàsicament tenen com a ingredients la llet de diferents orígens, animals lleters, tenen la part dels ferments lactis, poden tenir també quall i sal, i absolutament res més. Anem a veure ara quin és el llistat d'ingredients d'aquest tipus de productes. I què observem? Doncs que dintre els ingredients hi ha llet descremada, rehidratada, formatges, que seria ja com un compendi reestructurat, per tant, i és la matèria primera en si, proteïnes de la llet, mantega i un seguit d'additius alimentaris que bàsicament el que faran és donar-li la textura, ajudar, diguéssim, que tingui una vida útil molt llarga. Però al lloc veiem que hi hagin ferments lactis, és a dir, bacteris, perquè aquestes llesques de suposat formatge hagin passat per un procés de fermentació com si es tractés d'un formatge més. Per tant, es podria dir que aquest producte és una espècie de reestructurat de formatges i no té res a veure amb qualsevol d'aquests formatges que ens venen, que poden ser en format de bola o tallats en diferents formats. Per altra banda, com que la població infantil també té uns requeriments incrementats de calci, sobretot una al·legació nutricional que afegeixen és que és rico en calcio. Tot i això no apunten que és una font de calci. També poder prendre una llesca d'aquest formatge amb 86 mil·ligrams de calci no solucionen aquests requeriments que tenen la població infantil de més de 1.000 mil·ligrams de calci. Per tant, una llesca no significativa, tot i això han aprofitat per ficar aquesta al·legació de rico en calcio perquè bàsicament va dirigit a un públic molt infantil. Per tant, per res aquest producte ens interessa que estigui a la dieta ni dels més petits ni tan sols dels més grans de la casa. Tenim aquí ara un producte que es pot utilitzar com un substitut del pa i que són aquest tipus de rosquilleta, de quelites. És un producte que ja després d'aquesta espècie de denominació comercial que li diuen quelites, hi ha aquest qualificatiu d'integral. Integral ens fa pensar que hi ha molta fibra continguda en aquest producte per cada 100 grams de producte. I a més sembla bastant fiable quan aquí hi ha aquesta informació que segueixen la formulació que fabricaven ja llavors el 1853. Anem a veure quant d'integral, entre cometes, hi ha en base al llistat d'ingredients. I aquí tenim el llistat d'aquest pa especial que diuen integral. Els ingredients quins són? Farina de blat, farina integral de blat, un 19%, per tant, la primera tipus de farina és refinada i només el 19% és integral, llavors hi ha oli refinat de gira-sol i tot un conjunt, diguéssim, d'altres ingredients. Per tant, estem observant que el primer ingredient no és aquesta farina integral, sinó una farina refinada, una farina que se l'ha desproveït de la seva embolcall, que és el sabó,
que s'ha desproveït també del germen, que és aquella part de reservori de substàncies fitoquímiques que també són beneficioses pel nostre cos, i s'ha deixat la part de l'endosperma, que és el que és ric en hidrats de carboni i també en gluten, perquè es tracta de blat. I per tant, aquest contingut de fibra bàsicament ve d'aquest 19% de farina integral. Quin és aquest contingut de fibra? Anem a veure-ho a la informació nutricional i veiem que per cada 100 grams de productes només conté 4,5 grams de fibra. Segons la normativa existent a nivell europeu, que és un reglament, indiquen que un producte pot ser font de fibra a partir de 3 grams de fibra per cada 100 grams de producte i és alt en contingut de fibra a partir de 6 grams de fibra per cada 100 grams de producte. I d'alguna manera molts dels productes que tenen més de 5 grams de fibra poden posar, tot i que no hi ha una normativa explicativa del fet, però sí ho fa la indústria alimentària, aquesta denominació d'integral. Com que aquest producte només conté per cada 100 grams 4,5 grams de fibra, en principi aquest qualificatiu d'integral seria erroni. I per tant, ens estan d'alguna manera enganyant amb això que estan indicant. Per altra banda, tampoc ens interessa el producte en l'aspecte que el tipus d'oli que utilitzen de girassol és refinat. Per tant, és un oli de poca qualitat i també per refinar-lo han tingut de passar per tot un procés en el qual s'ha generat també substàncies carcinogèniques. Per tant, pel tipus de grasses i sobretot per aquesta farina refinada que prevaleix sobre la farina integral, aquest producte no és un bon substitut d'un pa integral de veritat.